Quan era petita no tenia, no tinc molt clar què volia ser de gran, la veritat és que no tinc uns records molt clars, però sí que me'n recordo que cap als 7-8 anys vaig quedar molt impressionada per una sèrie de televisió espanyola en aquell moment, que era una sèrie sobre Maria Skłodowska Curie. Jo sé que la figura de Marie Curie des de llavors és una figura que m'ha enlluernat, evidentment, i jo crec que és molt important també aquesta idea que jo des de petita tenia, que hi havia aquestes dones que podien fer ciència i que podien estar on va arribar a estar la Marie Curie.